La comarca del Priorat no és aliena a les amenaces que, avui en dia, planen sobre el món rural. El despoblament, la invisibilitat, les visions reduccionistes, la residualitat cultural, la falta de relleu generacional al camp, la falta d'oportunitats en una societat cada cop més urbana. Fer-hi front és el nostre repte. És per això que la societat prioratina porta anys immersa en un intens procés de reflexió i debat cultural sobre el seu paisatge i el seu model de desenvolupament rural. Fruit d'aquest neguit, els darrers anys s'ha dut a terme un important treball d'identificació i descripció dels valors que són el fonament d'aquest paisatge i la realitat de la comarca i en constitueixen el seu patrimoni. Uns valors culturals ara perfectament identificats i descrits gràcies als treballs que durant 10 anys s'han fet en el marc de la candidatura del Priorat a Patrimoni Mundial de la UNESCO com a paisatge cultural agrícola. La societat civil prioratina ha estat clau en tot aquest procés i l'associació Prioritat n'ha estat el motor. Fundada l'any 2008, l'entitat és un teixit d'aliances dins i fora de la comarca, amb socis individuals, familiars i col·lectius, com les denominacions d'origen, els sindicats, associacions culturals, empreses, ajuntaments, institucions. Una representació quantitativa i qualitativa del teixit socioeconòmic i cultural del Priorat. Arribats a aquest punt, des de Prioritat creiem que difondre, consolidar i implementar els valors intrínsecs al paisatge prioratí és ara mateix un projecte cultural crucial i necessari. De la fixació en l'imaginari col·lectiu i la traducció en actuacions sostenibles i continuades en el temps, en dependrà la implementació del model de desenvolupament rural que proposem. Un model respectuós amb l'entorn natural, l'agricultura de petita escala i el paisatge agrari de muntanya mediterrània, els valors que caracteritzen la comarca i que han estat la clau de la seva pervivència. Aquest és el gran repte que aquest projecte ha de contribuir a assolir. I volem seguir fent un clau de transformació social i posant l'èmfasi en la seva dimensió cultural, a partir de la participació i de la cocreació artística, amb la implicació del conjunt de la societat prioratina i sumant els fòrums sectorials que actualment hi ha en marxa a la comarca, amb accions innovadores als 23 pobles del Priorat, que esdevinguin eines de creació d'un relat propi, que generi dinàmiques socioeconòmiques i alhora afavoreixin a la construcció d'una nova cultura rural. Un procés de reconeixement, reflexió, creació i transformació que és urgent afrontar al Priorat i en el conjunt del món rural.